Bon dia a tothom. I, primera cosa a dir que l'experiència que jo explicaré és com a mestra de primària de l'escola d'Ajuntament, que ha sigut la inversió. I, bueno, explico una mica la experiència en aquesta escola. Jo he titulat la meva comunicació com un mètode natural, com a manera natural d'ensenyar. Sí, d'ensenyar i d'aprendre. Perquè jo és així com vaig definir la primera vegada quan em van preguntar quan es van fer a l'escola el que tenia de l'escola, doncs realment és això. Que siguin reconeguts com a persones diferents de les altres companys de la classe i que rebin el màxim dels seus educadors. Sense la necessitat pot ser acumular moltes vegades feines que estan buides en el seu procés. No? Jo porto ja uns quants de docència i com en altres aspectes de la vida, treballar bé en una escola no és una qüestió fàcil. Totes les escoles aporten maneres noves de fer, però encaixar una escola potent en la majoria dels aspectes, això costa doncs, una mica més. Jo crec que ara en aquesta última escola que hi ha oportunitat i una mica més, ho estic aconseguint. Cada dia sóc més convençut d'això, malgrat les dificultats en les que em vaig trobar pel camí. Crec que és per això que els petits avenços que vaig aconseguir són encara més gratificants. És una escola d'alta complexitat, amb un 90% d'immigració, però amb un bon equip humà. Tots estem units malgrat les nostres diferències i creiem fermament que si estem allà deu ser per algun motiu. Els nens que venen, molts d'ells estan... Els nens que venen, molts d'ells estan tocats en el seu interior, però l'escola els dona l'oportunitat de veure una altra realitat que existeix. Allà tenen com a base el nostre afecte. Jo a cap escola, el nostre dia a dia bàsicament és el contacte físic, moltes abraçades entre nosaltres, els nens i les mestres. No, i a més no ens sentim pressionats per la direcció perquè ja es valoren per la nostra feina, palpable pel que estem fent el dia a dia. Un dia d'escola, els nens i pares entren en tranquil·litat. Tots tenim una estona de convivència per començar millor el dia a dia, és una entrada relaxada. No tenim llibres de text, però sí molts llibres que els nens poden llegir lliurement. L'any passat vam participar en una lliga dels llibres i entre les escoles de l'Hospitalet i els nostres nens van arribar a ser els segons. Vol dir que havien llegit i ho havien fet bé. Fem espais científics i matemàtics. L'últim experiment que encara estic preparant doncs és tan senzill com anar a buscar un centre que ens donava uns animalets per estudiar la classe, uns insectes pals, no que els nens puguin observar. Fem ambients verticals. És un moment relaxat de convivència entre tots els nens de l'escola. Es procura que les activitats siguin molt vivencials, tant manipular materials com el fet de treballar entre ells mateixos. Això fa que se sentin més tranquils i el seu comportament pugui millorar malgrat que són més difícils. Com a mestre, molt sovint et sorgeix la necessitat de provar maneres de fer. Això és l'avaluació continuada. És veure que si una cosa el dia anterior no t'ha sortit bé, l'has de rectificar. Més que una prova final que puguin fer que no t'aporta res. Tenim el currículum present, també fem una part de treball sistemàtic, però tenim les portes obertes cap a una vessant més creativa. Això ho dona el fet de no haver de seguir cada dia els llibres de text. Les famílies venen a ajudar, darrere l'experiència relacionada amb la llengua anglesa. Una família nova a l'escola que parla anglesa s'ofereix perquè ells ja han notat que l'escola s'ha obert les portes perquè els nens de ser, mentre es practica l'anglès, decorin una paret de la nostra pàtria de l'escola, combinat amb jocs de pàtria. Recordem que els nens ho han de passar bé quan estan a l'escola. I com aquestes experiències, moltes més. També fem uns tastes de tardor, els nens van al supermercat a comprar els seus aliments, fem la recepta i es creen i es comparteixen entre la resta dels alumnes. Podríem resumir aquesta escola com una escola oberta, flexible, molt humana. Els nens s'esperen... Disculpeu-me,
Els nens es premia de forma molt sovint pel que necessiten. Si un premi és anem al parc del costat perquè juguin un rato matí a futbol. A futbol o altres activitats. Jo vaig arribar a l'escola i vaig presentar projectes i gent per a Mireia Montanella, Carme Clos, que es diu el que dic, el Knowledge Building International Project, en el qual jo ja portava uns quants anys immersa en la meva escola anterior i en el qual creia. Per part de la direcció de l'escola se'm va donar l'oportunitat de fer-ho, amb la premissa que aquests nens també tenen el dret a participar en projectes d'innovació. Només porto un trimestre i ja surten les ganes d'aprendre, però sense deixar de banda que amb alguns dies millors i altres vegades, amb un cert caos, les coses van funcionant. Jo sempre dic que només puc fer una part petita de tot el que aquest projecte representa, però ja més que suficient. Què implica? S'escolta les veus dels nens, ells escullen un tema del qual fem investigació. Implica treballar junts, utilitzar les tablets quan és necessari, treballar en un ambient flexible, no estan asseguts a la vella mirada del professor, ens escoltem, xerrem i argumentem sobre el que fem. Quina és la meva meta? Treballar temes de biodiversitat per conduir-los cap a un món més sostenible, ja que instal·lar les noves generacions que han de crear nous camins perquè aquest món futur funcioni una mica millor. Ara ja estem a punt de compartir el que hem anat treballant en una escola de Mèxic i utilitzant com a llengua de comunicació l'anglès, perquè jo soc especialista d'anglès. El nostre grup, és una manera motivadora de treballar per ells i per mi. Jo els hi he de transmetre el entusiasme i observem que partint de poc, de vegades de zero, amb pocs coneixements hi ha unes idees que entre tots les anem transformant. Jo sí que ho resumeixo com una manera natural d'entendre la nostra realitat amb els alumnes, sempre des de l'afecte, treballant molt al respecte entre nosaltres i intentant ser capaços de crear cada dia més curiositat per formular més preguntes, per tal d'enllaçar els coneixements que anem aprenent. Se'ns obren noves fites, ens transformem en aprenents actius, ens trobem a gust a l'escola. Són nens que no volen que arriben les vacances, perquè allà tornaran a viure la realitat, en molts casos molt dura. Quan els nens em troben pel passadís i em paren i em diuen tinc una nova pregunta per el projecte. M'agrada comparar aquesta manera d'aprendre els ritmes quan l'anaria es passa un mètode natural que presenta la natura, quan valorant els inconvenients de vegades, les tormentes, els vents, tot el que passa a la natura, cada dia arrenquem amb una energia nova, amb moltes ganes de crear tots junts noves maneres de millorar com a persones i crear un bon ambient en la nostra comunitat, encara que sigui petita, no? La nostra propera comunitat. Fan diferents seqüències que s'han de comprar
aprenentatge i perquè probablement agafem un projecte d'innovació que hi ha un projecte que va començar a les escoles i universitats de l'Espanyol. I el nostre procés d'ensenyament d'aprenentatge està recollit dins del PEC del centre, de la programació del nostre departament i concretat amb la programació general. Es basa en la millora dels resultats educatius i en potenciar la cohesió social, fent servir el projecte col·laboratiu del PEC. Nosaltres ho fem amb les xarxes de primària i secundària de Catalunya, ens ho vol dir una vegada més el règim de Ciències de Barcelona i la Carme Serrano també en col·laborem en altres escoles internacionals com poden ser Mèxic o el projecte que dic per anar molt ràpid, us explicaré una mica molt breument una seqüència didàctica. Es tracta d'un treball col·laboratiu, per això hem posat una mica la foto dels castells, perquè es tracta que en un treball de tots es pugui arribar a fer una conclusió, una resposta final, però amb l'ajuda de tothom. Es parteix d'una pregunta al problema inicial, després cadascú intenta fer les seves teories i cooperativament s'investiga, es fa recerca, es fan contribucions en xarxa, es van ampliant les idees, se'n creen de noves i finalment, gràcies a aquesta col·laboració de tots, s'arriba al final a una resposta, una conclusió. L'eina didàctica que utilitzem és una plataforma que es diu Neurex Forum, el KF, i és com si fos una llibreta d'aula dels alumnes, és a dir, tots entren dintre del seu àmbit de treball, en el qual, a partir de la idea inicial, tothom hi va contribuint fent com una mena de xarxa o d'aranya en el qual una contribució té a veure o té relació amb les anteriors. D'aquesta manera es van anar ampliant les idees inicials amb la creació d'idees noves. Les millores que nosaltres com a professores veiem del nostre alumnat, especialment en aquest tipus d'alumnat amb necessitats educatives especials, és que es millora la comprensió lectora, es millora l'expressió escrita, han tingut un augment important del lèxic de vocabulari, tant lèxic específic com vocabulari en general. Fan una anàlisi del seu discurs perquè fins llavors ells no saben si és una teoria seva, si és una informació que ells han trobat d'internet que és d'altres professionals o d'altra gent que no sigui la seva. Han de tenir capacitat d'anàlisi de les idees, després de resumir-les, d'explicar-les als seus companys. És a dir, tot va a l'entorn d'un ensenyament molt funcional perquè tot el que ells han d'explicar als altres els ha de servir. És a dir, han d'expressar-se bé perquè els altres els entenguin. Per tant, han de escriure bé, les fotos d'ortografia automàticament han de millorar, etc. I una de les coses que també dona molta importància és el desenvolupament de l'actitud crítica davant del món, que això potser en un ensenyament tradicional no és tan habitual, però aquí és necessari pensar i reflexionar i criticar tot allò que es pensa. Doncs bé, a partir d'això, els resultats després de 3 cursos han sigut positius. Vam passar de... Vam analitzar de les dues matèries que nosaltres hem partit, que són l'Ipo Catalana i l'Ipo Castellana, i el percentatge d'aprovats del primer curs de matèria castellana va passar del 61% del 2013 al 2014 al 83%. El de l'Ipo Catalana va passar del 54%. I també en les competències bàsiques que va passar en llengua catalana un 36% d'assolits, un 72% d'assolits i en llengua castellana un 40% d'assolits, un 77% d'assolits. A més també s'ha analitzat el grau d'absentisme al llarg d'aquests 3 cursos, es va passar un 15% d'absentisme a un 6,11% que hem posat per l'anàlisi. El que a més vam implementar va ser que el projecte només el treballàvem a quart d'ESO i darrerament ho hem fet
fet extensible a tercer o quart d'ESO i a més ho fem amb desdoblaments. I aquest projecte també ens dona la possibilitat de participar en programes més curts. Finalment, com a perspectiva de futur, volem incidir en que aquest projecte d'innovació, aquesta nova metodologia, té a veure o és fidel als 7 punts que l'OCDE publica la naturalesa de l'aprenentatge sobre l'aprenentatge innovatiu. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si necessiteu algun aclariment, em sembla que es queden alguns minuts i puc posar un set de vídeo. I així també és més com a més clar. Sí, no hem de Cioè, come il nostro supposto insegno della passaggio. Un'intesa apre anche la bagaglia a vento. Apre anche la bagaglia a vento, questo vuol dire è che on parle del problema e gli élèves discutono del problema afin de mieux comprendre c'est quoi le problème et explorer les solutions. Cioè, non si può comprendere perché alle giovani d'avui dia esperano che non stiamo d'accordo. Les butxaques, que seran les vostres idees. Tenim les bastides, que seran aquests palets perquè les nostres idees no caiguin ni no trontollin i que quedin enganxades les unes amb les altres. Doncs tenim el problema que sobre la taula. Per què els joves necessiten veure el cop per divertir-se? La veritat que avui és que no només es poden divertir amb el cop. I ara ho explico. Que els joves es mateixen amb el qual. Hem preparat una sessió del CAEF. Primer us explicaré una mica què vas fer fent i què vas estar treballant durant tots aquests mesos. Col·laborem amb el CAEF i el tema de la part d'informació de resum que havíem fet ells. Aquesta feina és molt maca perquè així és el millor entre tots. Primer vam veure dos documentals que s'han fet. Aquests documentals van veure que també és un cicle d'intel·ligent per les cases que poden tenir solars, per treballar i menjar una precisió funcional amb un ciència de l'home. Després de veure el documental, va fer un esquema sobre els diferents aspectes de la cicle, que són...
avui vinc a parlar una mica del meu centre, però sobretot vinc a parlar d'un projecte del centre. Primer que res, ens presentaré. Jo em dic Rosa Maria de la Fuente, com veieu aquí en aquest cartellet, soc la directora d'una escola pública d'infantil i primària, que està a Sant Joan d'Espí, aquí veieu el vestíbul, que és un apadrinat, un dels projectes que fem és apadrinament del patrimoni, el Jujol, si us sona el Jujol, us recomano molt que vingueu a veure el patrimoni que tenim allí. I ara us faré una pinzellada que estic cobrint de com és el centre, molt, molt curtet. Si s'obre. Per recollir diners o altres entitats que puguin fer una
una recerca sobre aquella malaltia o síndrome. Des del Consell de la Dona, ja que he triat el de la democràcia, amb la direcció, en aquest cas amb mi mateixa, treballem i acordem tres fonamentals de la malaltia que presenta. Què vol dir això? I es reflexiona, el Consell de Delegats va formar tenents i nenes de segon a sisè, amb la direcció, i després aquests delegats recullen aquelles idees i van a les diverses aules. Allà es treballa amb els tutors, les aules, i també es fa una votació. Que ens reflexiona què suposa estar vivint amb una persona que té aquesta síndrome que sembla així. Per tant, nosaltres donem molt, moltíssima importància a parlar, a que el va acordar, a escoltar l'altre. Potser no estem d'acord amb el que diu l'altre, però sí que és important aprendre a respectar-lo i a argumentar per què no hi estic d'acord. Argumentar fa moltíssima falta a tota la societat, que comencem per la base de les escoles. Molt important, les famílies col·laboren, ja portant experts o ells mateixos parlant de la seva, inquietud o de la seva, experiència, i això també és molt enriquidor per als nostres alumnes. Acordem activitats que compartirem després, o sigui, què farem? I a més a més ho fem intercicles, moltes vegades no són de mateix nivell, sinó que fem coses intercicles. Per què? Doncs perquè debatre, pensar i reflexionar creiem que és una bona manera de treballar els acords, de treballar el creixement personal dels nostres nens i nens. I voldria dir també que fem aparellaments, jo crec que això és una de les eines més potents que tenim a les escoles i més econòmiques, també ho he de dir, que són trobar aparellaments amb altres centres. Aquí concretament és un nen, hi ha una escola de centre d'estudi, que es diu el Brot, que és una escola referent en el tractament de la dislèxia, i aquests nens i nenes que venen ajudats amb els petits són nens que s'ho han passat molt malament fins que van trobar el seu lloc. No? Llavors venen aquí també a donar idees, i de veritat, a nivell personal, és meravellós veure'ls com interactuen amb els nostres nens i el que els ensenyen. Posar-se la pell de l'altre, que és això que ens costa tant als adults, potser tindria menys problemes si aprenguessin de petits. Reflexionar després, a posteriori, què ens ha portat aquestes activitats, molt important, treball de reflexió, perquè tots som iguals, però tots som diferents, i cal aprendre de tothom. Això també és un eslògan que anem tots aprenent de tots, mestres, alumnes, mestres, famílies, i tots ens finalment, a modo de resum, durant tota una setmana, com veurem, el segon trimestre, treballem les tutories, en la usabilitat des de P3 fins a 6è, una síndrome de malaltia d'algun nen o nena del nostre centre. S'inclouen activitats compartides amb les famílies, xerrades d'experts i dos debats i reflexió final. Es fa difusió del projecte, també és un projecte molt nostre, des de la web de l'escola i les nostres xarxes socials. Es fa una exposició de l'escola on totes aquestes activitats que compartim i els alumnes expliquen a les seves famílies què hem fet i com què hem après, molt important. Aprenem a ser qui som perquè tots som iguals i tots som diferents. Aquesta última foto són els nens i nenes a la Torre de la Creu, un d'aquestes monuments de l'Espit l'any jo, va ser 40 anys i això que va néixer i bueno, no volia acabar amb aquesta fotografia. I moltes gràcies. Les dues hem treballat en el món educatiu en diferents etapes, en diferents àmbits, i vam decidir que volíem fer alguna cosa. I és el projecte que vam fer a Terres, el comandament per l'èxit de la lectura de l'escriptura. Molt bé. Jo també voldria agrair als organitzadors d'aquest col·loqui el poder haver donat aquesta oportunitat que ens han donat per poder presentar el projecte d'aquestes dues jubilades, que tenim coses en comú. Ella treballa dins de l'àmbit de la universitat i jo d'escola primària, El que també ens uneix una altra cosa, que després ho descobrireu quan la parla la Dolors, ho explicarà més el procés de com va néixer i com s'ha anat formant. Som àvies, les dues som àvies. Pues bé, com veieu aquí, hi ha una sèrie de paraules, no?, que és acompanyar, entusiasmar, il·lusionar i imaginar, valorar i crear. Això és com si digués amb la nostra premissa, la nostra ideologia, per poder acompanyar aquests infants de primer i segon, especialment en el procés de la lectoescriptura,
per poder-nos entusiasmar dins del nostre entusiasme com a mestres, com a persones que hem estat en contacte amb la nostra vida professional i arribar a que s'il·lusionin per poder captar i crear la seva, fer créixer la seva imaginació. Per nosaltres és molt important ajudar-los a potenciar aquests valors que es tenen, que molts d'ells se senten que no ho llegim, que no ho sé, i aleshores a través d'una sèrie d'activitats, de comprensió, com alguns de vosaltres heu dit, d'acompanyar-los, de respectar-los dins del seu procés, diríem, del ritme de cada criatura, cada persona té un procés, doncs com aguantar aquesta, suportar-los, arribar que valorin els seus potencials personals i els dels altres companys. I finalment arribar a crear doncs, a través d'escriure, parlar, expressar, il·lustrar i fer volar la imaginació com molts la tenen i molt rica. Perquè jo abans parlava d'estudi, com aprenem? Realment després de totes aquestes activitats que he estat anant i encara hi anem a escoles, pensava com fer una reflexió. Qui aprèn d'aquí? Cada dia als infants alguna cosa, a mi particularment, per ensenyar. I ara no ho sé. Us explico com va començar, que ja us feu mateix la manera de tallada, que l'ensenyament es va ressentir, i ser conscient de tot això, hi va haver una escola a l'Eixample, a l'Enfortó Gelabert, que van a buscar recursos. Un dels recursos va ser entre els avis de l'escola, ens va demanar que anéssim, si volíem anar a les aules, a ajudar els mestres en l'aprenentatge de l'autoescriptura. Llavors, vàrem dir que sí, això ja fa molt temps, i vam ser-hi 2 o 3 anys amb la Lupe, i en un moment determinat vam pensar que era un projecte prou interessant com per intentar-lo obrir. I aquí ve com ha continuat. De moment, aquest projecte es deia Avis per l'èxit de l'autoescriptura. Ara diguem acompanyament per l'èxit de l'autoescriptura, perquè hem canviat les condicions. Ara ho hem obert, no han de ser avis de l'escola, sinó que han de ser persones que hagin treballat en el món educatiu i anar a l'escola que ens ho demana i que nosaltres veiem que hi podem anar. En aquest moment ja ho veieu, sobretot tenim 8 escoles, 19 voluntàries i el curs vinent ja estem treballant amb una gran aplicació. Tenim problemes perquè, clar, el que demanem als voluntaris és 1 hora a la setmana anar a una aula. Però això és complicat i tenim problemes de trobar voluntaris. Quan vam intentar tirar aquest projecte més endavant i oferir-lo a les escoles, vam anar al Departament d'Educació, us vam explicar, va ser molt ben acollit, i és un projecte que està posat per l'ICI de la Universitat de Barcelona i Òmnium Eixample, que són els que han ajudat a fer-ne la difusió. Aquest projecte té com a objectius oferir un suport en el procés d'aprenentatge de la lectura i l'escriptura a partir de l'atenció més individualitzada. Alhora també, el que a nosaltres ens interessa molt és promoure la consciència del poder vital que pot oferir la lectura. No es treballa només amb nens amb dificultats, sinó tot el grup classe. Això ho hem d'explicar molt a les escoles quan hi anem, que no anem a fer mestres d'educació especial, anem a ajudar a tot el grup classe. I com ho fem? A cada voluntari o cada docent s'adapta a l'escola. Si una escola vol que entrem a l'aula a fer la classe conjuntament amb la tutora, ho fem. Que volen fer racons, fem racons. Que un dia ens demanen un naps de fer racons. Ens adaptem absolutament a la dinàmica de l'escola. Què ofereix el projecte? El projecte ajudés amb mestres tutors, una ajuda i una col·laboració. Perquè, clar, com que nosaltres tota la vida hem treballat en aquest món, representa que també en sabem una mica, i quan hi ha alguna cosa que trotolla podem parlar, tenim reunions amb les tutores, i bueno, això a les tutores els agafa temps. Llavors, per tant, vam negociar un certificat de formació de 30 hores per l'ICE de la Universitat de Barcelona per les mestres que ens acullen a les seves aules. Una mica com si fóssim un alumne en pràctiques que ens acullen i així ens dediquen temps. Llavors, aquesta és una de les coses que vam negociar i ho vam aconseguir els avis col·laboradors. Una trobada inicial explicant el projecte, en parlem, mirem bé si s'adapten o no s'adapten, en principi tothom s'adapta, es fomenten les posades en comú, cada 3 mesos tenim reunions, es fomenten, i hi ha un contracte, aquests mestres entren a l'escola en horari laboral, llavors ha d'haver-hi un contracte. Hi ha un contracte de voluntat
voluntari que el fa l'Òmnium. Per això hi ha dues institucions implicades. L'ICLISA, la Universitat de Barcelona, en quant a certificació i a pedagogia, i Òmnium perquè és el que ens recolza legalment. Però, a més, el Departament d'Educació en té constància, sap el que fem o l'entenem, i, per exemple, Sant Cugat en aquests moments s'està implicant molt també a l'Ajuntament, perquè Sant Cugat ens han demanat que l'any que ve segurament serem a totes les escoles públiques i privades de Sant Cugat. O sigui, és un projecte que va sortir a Barcelona Sant Eixample, Òmnium, i s'ha estès a Casoma Gràcia, Sant Andreu, a Nou Barris, a Badalona, Sant Cugat, o sigui, anem fent suposo xarxa. I ara, com que sentim aquestes activitats de l'alumnat, doncs a través de jocs, no? I ja veiem que el joc és un dels mitjans més estimulants per fer pensar a la intel·ligència i que ens ajuda també a desenvolupar no només el sentit, diríem, de joc, sinó també desenvolupar molt les capacitats creatives, crítiques, constructives i socials. Els infants, en jugar, el que estan fent és fer un assaig, no? Coneixen el món dels envoltes i adonen de les seves possibilitats i limitacions. Els ajuda a potenciar la lògica i la racionalitat. Al llarg de la vida veiem molts pedagogs que han emprat el joc per educar i per ensenyar. No se'n cal enumerar-los perquè n'hi ha molts, ja en sabeu, i no podria oblidar la vida. Llavors, comencem el material per treballar, que com veieu són uns palets, que són els palets típics de les escoles, però que els palets van a diferents tamans. Aquí ja participem en color, treballem l'atenció, fixant-nos en el color, la forma i el tamany. Cada infant té una roseta en el que té aquests 20 elements, que són pals de dos mides, de 6 colors, fitxes de dos mides de 4 colors, i tots cadascú tenen el seu. Llavors, nosaltres projectem o enganxem a la pissarra una imatge. Una imatge en la qual ells han de veure-la, mirar-la, fixar-se molt bé la connexió, la direccionalitat que porta cada pal, cada color, cada tamany. Al principi els farem representar mirant-la, però després ho farem d'un altre molt complicat i la taparem, observa l'observa, anar verbalitzant i aleshores acabaran projectant-se a la seva penya de protegir i explicant. També és bo aquí fer servir l'expressió oral de part d'ells que t'expliquen quina sèrie d'estratègies han fet servir per recordar les formes de passar-me a la setmana. Aquí estem fent també atenció, però a la vegada la situació espaial i treballar en la lateralitat tan complicada a vegades pels nens, de primer i segon, inclús d'adults, perquè a vegades el tenim. Llavors, a partir d'agafem un element, el nen o la nena, els fem moure com un, cap a dalt, cap a baix, cap a un costat, cap a la dreta, cap a l'esquerra, i anar a fer-los situar, diríem, ells quins moviments han de fer servir. Quines idees? Sí, va. Percepció. Aquest és una altra activitat que és un bingo. Veieu que té el cartonet, el cartó que està seguit pel que cada un té el seu cartó i aleshores el mestre té les fitxes petites on va amb l'imatge. Tenim un truc perquè, clar, el que va haver d'ensenyar-los sempre d'una manera especial, si no, els gires, doncs el nen s'ha acabat. I el cartó té un punt, que aquí potser la fotografia al revés, els nens han de posar el punt a dalt i a través d'aquesta via anem mostrant-ho. Fixeu-vos que aquí es treballa formes de signes icònics que després trobaran en lletres, amb números, etcètera, que hi ha la dreta, el revés, la P, la Q, la S, la Z, i anem passant així i jugant. També, a partir d'aquí, podem altres maneres de treballar. Com veieu, no es veu molt bé la fotocòpia que tenim a l'esquerra, no sé si la vostra dreta, que són com paraules que varen. Hi ha un missatge escrit, però amb paraules girades, que els nens han d'anar descobrint aquest missatge. L'altre és el joc de l'estop, que és molt normal, que és anar dient paraules que comencen a entendre, etc. Una altra manera de treballar és a partir de l'alfabet,
hi ha unes fitxes en què hi ha moltes lletres, només 6 lletres de tot l'alfabet, però hi ha una norma que han d'anar escrivint en un paper a part quina lletra hi ha a continuació consultant. D'aquesta manera treuen noms. O, aquí era d'instruments musicals, però pots inventar jo una altra activitat. D'aquesta manera estem treballant que ells també recordin i memoritzen i diríem tot l'abecedari per poder després tindre agilitat per poder consultar els diccionaris. Aquí ja passem a material ja més complicat, són síl·labes en el que hem d'anar formant paraules i que poden crear paraules, frases, i entre ells fan comunicació. És a l'altre, i finalment és la lectura i l'escriptura de comunicació, que són frases, però en ordres, que les han d'anar interpretant. Aquí potser ens faltaria, avui en dia, la lletra d'impremta, perquè pràcticament tot ho fem en lletra d'impremta, ara, i bueno, però també ja la posarem, ja la treballem igual, però aquí em surti que està la de pal, la lligada i la d'impremta. I finalment jo voldria aportar una altra cosa, que no surt aquí, però que és molt innecessari, que és el llibre. El llibre el portem sempre a l'aula, el portem amb nosaltres i projectem en un moment donat una lectura que pot ser poesia, pot ser còmic, pot ser un petit conte que el comencem i continuarà, i llavors com tots estan emocionats per aquesta continuïtat del llibre. Com és bonic que es dona molt a vegada la llengua i nosaltres per donar-li un model d'expressió, de lectura, d'entonació i potser fomentem una lectura individual de cada nen. Què ha passat això, En fi, parlaríem i no parlaríem. I ara, tot això ja veieu, o sigui, treballeu amb records, ho fem amb records, o sigui, i portem unes conversions al mestre, que jo penso que una de les interessants és Mira que la vida m'ha dit una cosa que m'ha quedat, que era un dia un nen de primer, quan vaig anar a buscar les meves nenes, em vaig tirar el tresseny. I la seva mare li va fer crits, diu, què fas? Diu, és l'àvia lectora que m'ensenya a pensar. Doncs penso que això, una mica, vol dir que totes aquestes coses que fem, ells s'ho mengen, com que m'ensenyen a pensar. Doncs penso que les coses en aquest professional que m'ha dit més maca, que ja és la meva vida. Hi ha valoracions de les escoles, ja la veieu. Bueno, des de les escoles, que la primera, felicitats i gràcies per poder continuar el curs vinent. Sí, hi ha valoracions de les escoles, valoracions dels mestres. Ja està. Bé, jo penso que el meu exemple ja deixo una mica entre veure que... I els pares ens feliciten. S'han trobat a tirar endavant perquè els pares expliquen que és un projecte que funciona. I els pares ens feliciten, ens donen les gràcies. Llavors, bé, penso que estem molt contentes d'haver tirat endavant aquesta història. Moltes gràcies. Una part, un plat d'aquesta cuina pedagògica.
que és la robòtica educativa, una robòtica educativa que ja comença a ser curricular, però fa més de 20 anys no era, i era doncs, una oportunitat també per poder demostrar que aportar encoratge i amb estima aquest estímul a l'alumne perquè pensi per ell mateix a vegades idees que encara no són admeses és una tasca apassionant i una tasca que ens agradaria avui compartir per encomanar, perquè si hem de continuar treballant per pedagogies, per la democràcia i per la resistència, hem de pensar que això neix dels valors i de l'estima cap a la pedagogia. Una pedagogia que cada vegada, com també abans comentava i compartia amb els companys, ha de tenir un paper més important. És cert que la pedagogia sempre ha tingut aquest actiu humil, senzill, perquè estima les persones, però també la societat li hauria de donar aquest valor, aquest poder fàctic que faci més humana la humanitat, com ens diu també el doctor Riera. I dit això, doncs, aquí teniu l'esquema que a continuació intentarem ser molt breus, perquè la comunicació que el comitè científic del col·loqui en Lluís ha aprovat, i ja crec que el compromís pedagògic ja veieu per on va, per estimar a l'alumne pel que és, i ajudar a desenvolupar la persona que també ja és des del seu primer dia de vida, i passarem doncs a parlar amb... En primer lloc, bueno, ens centrem en la robòtica educativa perquè és l'experiència que tenim des de fa més de 27 anys. Encara no es parlava de robòtica educativa en lloc, ni s'havia implementat. I llavors, en tots aquests anys, doncs, disposarem una sèrie de resultats de l'experiència. No? També dic que la robòtica educativa no pretén que els alumnes es converteixin en tècnics, enginyers, ni molt menys, sinó que és una estratègia perquè a partir d'aquí, de la construcció d'aquests mecanismes, això generi una sèrie d'habilitats i estratègies que els poden servir en qualsevol àmbit del vida. Hem de trobar solució als problemes i entre aquests hi ha aquest concepte que està de moda, que és el pensament computacional, que algú pot confondre, que és fer pensar els nens com un ordinador, com un robot. I no és això, és un altre concepte. Dit això, aquesta experiència que fa ens ajuda que aquest alumne pensi que s'hagi de funcionar, hagi d'interactuar, hagi de col·laborar, hagi de comunicar, hagi d'entendre, hagi d'estimar la vida, abraçar-la i buscar solucions perquè sigui feliç ell i sigui feliç el seu entorn. Aquest és el context educatiu que neix del que actualment us ho hem posat aquí perquè actualment es diu les 4 T's, no?, de l'educació del segle XXI. Però que si realment reflexionem i som sincers, aquestes 4 T's són del segle XXI, són del segle XX i podríem parlar que són de l'antiga Grècia, ja amb la maiàutica socràtica, no? Treure el millor d'un mateix, ser capaç de pensar, ser capaç de comunicar, ser capaç de crear, no? I dins d'aquest context educatiu doncs, hi ha uns espais, no? Uns espais que nosaltres com a cuina gastronòmica i pedagògica hem creat que no ens expliquem. Aquí, per exemple, un pensament crític que hem posat l'assaig error. L'assaig error és molt important perquè normalment s'acostuma a veure un error com una cosa dolenta, negativa. En canvi, quan treballem en l'entorn de la robòtica educativa, l'error no és que sigui dolent, sinó que és bo perquè és un experiment d'aprendre. A base de poder fer errors o errors o imprecisions a l'hora d'executar un projecte, et fan descobrir moltes possibilitats de solucions i variant entendre els sistemes complexos per fer elaborar aquests projectes, és obligat, és la decisió de capacitat, d'entendre perfectament quin és el problema que tenen per poder buscar la solució, entendre-ho perfectament. El problema està el mateix, el pensament computacional no va més enllà d'això, s'ha fet servir una sèrie d'estratègies que normalment les fem servir doncs, els informàtics per buscar una solució a la de programar, però que no tenen precisament que ser relacionades amb aquest tema, amb l'informàtica. Per exemple, el pensament computacional fa referència a abstracció de la informació, o sigui, tenen un problema de saber extreure allò estrictament necessari i de fugir d'allò superficial i basar-se en l'essència del problema que entén el bé. Un altre és fer augmentar el govern, tenim un problema molt gran i fer augmentar amb trossos petits per poder augmentar cada un, i llavors és el més senzill, de solucionar el problema. O dissenyar un algoritme
que no permet una seqüenciació de casos per aplicar la solució. Totes aquestes estratègies són el que se'n diuen el pensament computacional. I per tant, en aquest espai físic no serà un espai estàndard, ens hem d'imaginar un espai que actualment ens en diu Maker, però que potser en Pitàgores diria que és la seva cova on van doncs, encunyar el terme escola. No? Per tant, què hem de pensar? Que ha de ser un context obert, divertit, agradable, perquè també hem d'educar amb humor, també hem d'educar amb el ser feliç davant la vida. No? I tant alumnes com mestres hem de potenciar aquest pensament creatiu, aquest pensament crític per créixer i ser feliços. Després d'una cosa, la robòtica educativa també té una funció relacionada amb la tecnologia. No hem d'oblidar que aquests alumnes d'actualitat estan envoltats de tecnologia i que la robòtica els ajuda també a comprendre allò que aquest món en què viuen. Doncs, per exemple, estan acostumats a la seva ronda en centre comercial i quan passen davant de la porta s'obre automàticament, no? Doncs, a través de construir aquests projectes van descobrir tot aquest entorn que els envolta i ajuda a comprendre com funcionen aquests sistemes, qui ens sol de contacte, de tu, totes aquestes habilitats. I el que hauríem de fer és intentar, vaja, el que nosaltres hem descobert, és que no es tracta de crear equips multidisciplinars, no es tracta de cadascú tenir la seva càtedra, sinó sumar, crear xarxa dintre de les escoles, pensar que aquest pensament computacional, crític, creatiu, posem l'etiqueta que hi posem, necessita d'una transdisciplinaritat, d'una multidisciplinaritat i d'una interdisciplinaritat. Només així l'alumne es veu empoderat per portar a terme tot allò que a vegades, inclús l'adult, inclús el mestre, ha de ser prou humil per dir jo no en sé prou, anem a buscar el company que ens ajudi, perquè segur que d'una manera o altra ens en sortirem. I per tant s'ha de tenir també doncs, aquesta possibilitat de permetre tant a l'alumne com al propi mestre fer-se preguntes, oferir un aprenentatge experimental de sense error, com deia Jaume, apassionar-se per ser curiós, per descobrir, per pensar que allò que tu penses no és ridícul, sinó que és una oportunitat de creixement i d'aprenentatge. No? Un aprenentatge entre iguals, un saber que el company no sap més o menys que tu, sinó diferent, i que per tant el seu coneixement en el teu enriquirà doncs, aquest entorn que volem construir entre tots, no? Aprendre des de la pròpia creativitat. No? Doncs és això, la passió que ens ha mogut a fer aquesta cuina, mil i modestes que ho veu, però apassionant i estimada per les altres. Perquè a més, la robòtica educativa abraça qualsevol àrea del coneixement. Estem fent una robòtica educativa, estem treballant matemàtiques, ja sabem, estem treballant física, estem treballant química, molt més agradable, i també art, evidentment, que l'estim, els cicles que estan en el món. No he deixat l'art, perquè és molt important, també l'art. I bé, i hem d'abraçar davant d'aquesta metodologia i d'aquesta didàctica una sèrie d'eines i una sèrie de recursos que no ens han de limitar a una sola plataforma o a una sola tècnica. Europa, i justament aquest col·loqui jo penso que és un testimoni que agraeixo profundament, és de sol de pedagogies. De sol de pedagogies, inclús de dones que han fet molta pedagogia, i deixeu-me que reivindiqui el gènere, perquè sí que escolto en Ferri Guàrdia, sí que escolto el Freinet, que ha sigut un dels nostres ingredients importants en aquesta cuina pedagògica, però també hauríem de parlar de les germanes Agazzi, o hauríem de parlar, per què no, de Montessori, i de moltes altres dones que també estan dintre d'aquest recorregut i aquest itinerari. Perdó, a veure, no hi ha passió, ja ho sé. Els nostres resultats, avui permeteu-me que siguin, també hem tingut el privilegi durant dècades de fer investigació educativa, des de l'observació participant a l'aula, des de la direcció, des de la possibilitat de crear projecte d'escola, i per tant els nostres resultats en aquest moment seran des d'un paradigma més qualitatiu que quantitatiu, perquè no tenim prou temps. I com podeu veure, quan es dona l'oportunitat als alumnes de pensar per ells mateixos,
Aquí hi ha una mostra d'alumnes, de 25 alumnes, és un 25% d'alumnes, amb franges de totes les edats i de totes les etapes educatives. I quan dic totes les etapes educatives, també em refereixo a una etapa educativa que cal reivindicar. Perdó, deixa'm 5 minuts. L'etapa educativa de la formació d'adults. Per què? Perquè les neurociències ens estan demostrant que fins al nostre últim edat tindrem connexions i per tant hem de buscar aquesta qualitat de vida també al llarg de la vida. I aquestes dades ens indiquen que quan tu ofereixes en aquesta cuina personalitzada la possibilitat de que cadascú tregui un millor del mateix i desenvolupi els seus talents, els resultats són exitosos i per tant provoquen felicitat, que també l'últim tema penso que la pedagogia és un dels seus principals objectius, que la persona sigui feliç. I la discussió, i l'anàlisi, les conclusions, i gràcies perquè és tan necessari, i us convido a continuar a gràcies. Bon dia a tots i totes, gràcies per assistir. Sempre hem volgut portar una animació 3D que fem a la nostra escola des de fa temps, des de fa 3 anys, i que igualment avui han tancat l'entorn, però portem un vídeo perquè mireu també. Jo soc el Pere Boluda, que treballo a l'escola Sant Pau Apòstol, que és un alumne de segon de l'ESO, que el curs passat va fer ell juntament amb un equip del temple d'August de la Tàrraco del segle I després de Crist. Per tant, forma part de la família que està tot aquí, gràcies per portar i tal, i Ogam per mi ha estat juntament amb el seu germà on hi ha la salvació perquè jo no hi entenc ni sé, jo facilito un contacte amb les persones que m'ajuden tot. Mireu, sobretot és important que a la meva introducció parléssim de les grans idees que vam estar forjant. Nosaltres venim d'un edat busca els clubs juntament amb l'Institut Baix Camps de Reus que hem fet. I una de les tàctiques que teníem allà era que hi havia una institució que es deia Indy de Florència, que tenen seu a la corona i altres llocs, que tenen un problema de concentració que es diu Edmonton. Vam haver d'aprendre totes les escoles, sobretot els alumnes, jo vaig aprendre molt poquet o moviments, com es feien anar. I gràcies a això i a la cooperació entre Itàlia, Grècia i Catalunya, vam poder tirar endavant la reconstrucció de l'amfiteatre de Tarragona al segle III, que va ser l'eix principal que va fer un any, i ara el temple d'August, que va ser l'últim repte d'August passat. Clar, el repte era reconstruir el temple d'August tal com era el segle VIII després de Crist. Si aneu a Tarragona, no ho trobem. Està a sota de la catedral. De fet, van aprofitar la catedral, les pedres, el marbre d'allà per construir altres coses. Per tant, només tenim una maqueta que està al Museu Bíblic i nosaltres hem hagut d'animar i copiar només això, el temple d'August. Cada Déu havia tenit el seu temple, la seva casa, que aquesta és la casa del temple d'August. Llavors, nosaltres vam mirar i remirar aquesta maqueta, fotografia de l'altre, perquè els alumnes no poguessin llavors, vam estar sempre assessorats pel doctor Andreu Muñoz, un arqueòleg, evidentment, perquè les idees de quins colors, quins materials, són que sentia que sonava millor en un menys. Llavors, el tipus de mètode de treball de realitat que vam fer servir és el tu i tu el sap, fes un eix. La modificació és un dels eixos principalment, gràcies al joc vam poder captar nois i noies perquè vam fer tot això. El tipus de mètode que vam fer servir tots, l'exercicisme metodològic, és a dir, l'aprenentatge basat en projectes, la modificació, les tècniques d'aprenentatge col·laboratiu, les TIC, en fi, cal dir. I una cosa molt important, no serà això l'última, el tipus d'aprenentatge rèdit dels alumnes va ser formal i informal, no només l'escola, l'internet, els museus, les entrevistes, tot el que vam fer. Va ser un procés d'unes 400 hores de treball, principalment en les vacances, principalment a les vacances i els divendres de 11 a 1. Veieu aquí la planimetria del centre que va fer aquí l'arqueòleg i el centre del temple i com a poc a poc vam haver reconstruït com una per columna i ho veureu, no sé què ho veureu.
avisar i va dir que era així, que era correcte. I ara us deixo arribar, que és important que parli ella. Bon dia, com ha dit el Pere, jo soc l'Ordor. Ara posarem un vídeo que explica una mica sobre la reconstrucció, bueno, el procés de la reconstrucció del Temple de Bus amb diferents imatges en aquest temps. Llavors, en general, el temple
era de 47 metres aproximadament de llargada i d'amplada uns 27 metres. I s'elevava a uns 5 metres. Llavors, a la part de dalt, al sostre, a la teulada, estan uns frisos que es van posar perquè no sabíem si hi havia unes escultures, unes persones dedicades als déus, llavors van posar aquests frisos d'escultura. Llavors, a la part de baix, aquest element artístic, decoratiu, una escultura de color vermell, eren uns decoratius per al temple i per dedicar-se a les llengües. I a la part de on està l'altar, allí es feien sacrificis d'animals en honor per als temples. Llavors també podem veure aquest triangle, aquesta rodona, també era un element artístic que hi havia en aquell temple. També a les columnes podem veure una tercera part de rubro, un material que s'utilitzava en l'antiguitat especial per aquest temple. Llavors, les taulades romanes de la tal, com heu vist, és un moment de regal posa de color que era primer, però després el vam canviar per uns problemes que vam tenir i les vam posar de color vermell. I, bueno, gràcies per la vostra atenció. I remenar les carpetes que tenien per trobar un text inèdit.
millors coses que pugui. I no és un qualsevol, diguéssim, text net, no? O sigui, és un text en què Raül Abrella deixa palès que la seva vida ja ha passat alguna cosa, lògicament, en Sant Vicini, ha arribat a Amèrica, ha estat als Estats Units, però ha passat un conegut un abans i un després a la seva vida. En aquest text, l'autor parla de moltes idees, però no tinc gaire temps, jo preferiré només a tres. Aquest text diu la raó de viure, que és un text com a experiència individual que he fet, està bastant en anglès, em va haver escrit en anglès, que això ja també ens serveix, això és una cosa que també a la universitat, els estudiants hem fet, hi ha textos, còpies un text, és una divisió que ens ha deixat una pràctica o una mala pràctica pedagògica, però tu un cop un text passes també pel que ha dit l'autor. Llavors és com, podríem dir, com camines, no? Estàs caminant per un camí amb l'autor i això també ens ha d'esperar per l'autor. Per tant, jo vaig escriure, el vaig copiar anglès i després vaig fer la traducció, que això també m'ha permès tenir una altra mirada. Aquest text, tres idees. El primer és el títol és la raó de viure, el sentit de viure, que ja ens dona, diguéssim, peu a parlar d'un text autobiogràfic o de la parella que està demostrant, diguéssim, que alguna cosa ha succeït a la seva vida. I en el títol, a la pàgina 2, encara és una cosa més interessant, el sentit de la vida és fer menys errors cada dia. La vida és per mi una ascensió interminable. Això és una cosa molt formativa, molt pedagògica, que abans s'ha citat l'antiga Grècia, no? I això és una idea, diguéssim, que és la que deia, això és la formació que ens ha de portar un camí de perfectibilitat. Tot i que sabem que la perfectibilitat no existeix, però ens ha de fer perfecte, ho hem de caminar cap a la perfecció, no? Tot i que sabem que és un ideal, perquè l'escola d'educació està preparada, i aquest seria. La segona idea que volia destacar és sobretot el sentit de la llibertat. Què entén Raül Abrella per llibertat? I aquí trobem, aquí està ple d'idees, i en què la meva preocupació no és fer el que vull fer, la llibertat sempre, i aquesta dicotomia entre llibertat i llibertinatge, no? Sobretot des de molts pensaments pedagògics ho hem pogut treballar, sinó el que s'ha de fer en una situació particular. La situació no ens diu com actuar. Depèn de nosaltres, depèn de la decisió correcta o equivocada o de decidir el bé o el mal. Això és molt interessant de dir. Què és la llibertat? Doncs poder decidir el bé o el mal. I per tant, i això al llarg de la història en trobaré molts exemples. I aquest problema crucial de la vida humana no existeix ni per l'animal ni pels savis. Nietzsche té raó quan diu que l'animal i els savis estan molt a prop. Vol dir que tots estan bastant segurs de les seves reaccions. Dues figures, diguéssim, que nosaltres ens podria interessar. A la pàgina número 4, meva, això no té, la meva traducció, per tant, no hem parlat d'una font historiogràfica, a la pàgina número 4 diu, la llibertat no és un regal. Que aquí podríem afegir, i seria també molt productiu, amb el tema que estem treballant al bloc, la democràcia tampoc. Això ho deien, a l'estat passat que està la gent, la gent està en una situació molt complexa, i tot i encara, quan jo vaig dir que no havia guanyat, diguéssim, vols anar a les eleccions, i deien això, la democràcia no és un regal, la democràcia o la llibertat és una cosa que has de lluitar tots els dies. Perquè el dia que deixes de lluitar, diguéssim, tu i la societat on vius és menys democràtica i menys lliure. Diu, hem de conquistar per cada decisió. És una lluita victoriosa al llarg de la nostra vida. I la tercera idea, que és que ja no vull arribar, si el pas que no estàs aquí tenim, la tercera i última idea, i almenys només la vull apuntar, aquí en aquest text trobem moltes cites de Goethe, perquè Goethe, això ja ho ha dit el professor de l'Ol, a la conferència d'ahir, Goethe ha marcat molt la pauta a Catalunya i sobretot a la nostra república, però la Abrella, tot i que no va venir mai a cap partit polític, ell va tenir un compromís moral amb la república i per això treballava de sicilians, perquè ell treballava diguéssim per l'obra republicana. Però també trobem referències a Déu. I això també és molt interessant perquè Raül Abrella, en aquest abans i després que he dit abans de la seva vida, ell
i això no us ho anunciaré, no podré entrar, ell, diguéssim, va poder salvar-se i va poder exiliar-se, va poder anar a Amèrica, gràcies a l'ajuda dels quàquers. I els quàquers, el quàquerisme, que aquí ens trobarem és una comunitat religiosa, de silenci, etc., i també d'ajudar els altres, la seva obra és sempre ajudar a servir als altres, aquesta ajuda dels quàquers, diguéssim, a Robert Marí i tants altres exiliats catalans, diguéssim, li va marcar i diguéssim que ell no tenia constància que, diguéssim, freqüentés l'antic quàquer, però sí que tenim textos, que portàvem l'altre text, i una altra mencionitat, que parla del quàquerisme, d'experiència religiosa, sí que és un tema que va treballar i és un tema, diguéssim, que, diguéssim, va voler començar a fer. Moltes gràcies. Però alguna informació? Alguna pregunta per part de l'audiència? En quin de és? És molt pràctica i molt... Endavant. Aviam, jo crec que són moltes de la revisió de la ciutat, perquè tot això que s'ha de fer en un cilles, quan parla de qualitat, quan parla de procés, és molt més a nivell de ciutat. Això no li pensa que la ciutat no és a nivell. Jo li pensa que l'any, doncs jo no sé com s'ha de fer. Parla com si fos una classe, que ets el pintor. Sí, sí, sí. Llavors, el que més m'interessa per les coses que ets el pintor, no m'agrada clar si això era per tot l'alumnat que fa això, o si era una experiència amb alumnes amb dificultats. La nostra experiència. La nostra experiència és... Ho hem fet en diverses vessants. Ho hem implantat a primer d'ESO a tots els cursos, en un curs determinat. En un altre curs ho vam aplicar a formigues, també de l'àrea. Però nosaltres aquí venim a explicar que ha durat més en el temps i el que ens ha donat més bons resultats, que és justament amb els alumnes de la Universitat de l'Educació Social. I seria el que hi ha més el servei que no? No, no, no. Dins de l'aula ordinària, o sigui, dins el que és l'horari actiu, tenim conversació. Sí, el nostre centre està organitzat d'una manera que hi ha primer, segon, tercer i quart. Hi ha cinc línies de cada un dels cursos, però l'última línia, és a dir, que n'hi ha segon i quart, l'última, que és la E, és la universitat. Llavors, és un grup de 8, si la resta són 30, nosaltres som 15, l'equip docent és de diversitat, de la República de l'Educació, llavors, tant els socials, les joves, també és que la resta allà s'han adaptat, si el que és, i llavors, anem a un alumnat fent les inclusions. Molt bé, una pregunta telegràfica, sisplau. No, no, és una pregunta, és una pregunta. Doncs, una pregunta telegràfica. Sí, una pregunta de la feina, que tu saps el que veig, sí. Quan
gestió i el vam ajuntar a base d'una intuïció. I us hem reunit en aquest grup de fons. Per tant, no esteu aquí interessant. Però era una intuïció. Ara hem sentit que la intuïció s'ha reforçat amb l'evidència de que va ser una cert tocar-nos. Primer, de felicitar-nos per la feina que feu. M'encantar si us ha sigut molt bé. El fet de l'amic del que aquí vam trobar que ara està aquestes coses, però no és el que hi ha molt bé. Llavors, planteixo una cosa que ha dit la Bosch. Començant parlant de l'altre. I efectivament, quan parlem amb ensenyants, el que hem sentit és que falta recursos. Sempre falta recursos. I aquest és un leitmotiv que llàstima que si ho podria fer si tinguéssim de recursos. Llavors aquí heu mostrat com aquests recursos que són més valuosos no sempre s'aprofiten. I justament algunes de molts de vosaltres els heu aprofitat. Què són recursos? Recursos és aprofitar el capital que porten els alumnes del que saben fer des de casa. Confiar, ahir ho deia, no sé si ho vas dir, confiar, i això és captar recursos. Per tant, aquí n'hi ha molts. Segon altre tipus de recursos és articular-se com a equip amb un projecte de centre, que és el que explicava la Rosa Maria. Tenir un projecte, això és un gran recurs, perquè et permet fer coses que altrament no podries fer. Un altre tipus de recurs és la metodologia, que és la que ha muntat la Montana Montse com en Jaume, la metodologia del projecte Carri-Pi, que us portava les cartes, és a dir, tenir una base, no allò del maestri, no allò del llibre, jo a la meva casa, a la meva aula, faig el que vull, perquè això és sobreviure, però no és actuar professionalment. Un recurs és tenir una metodologia. Després, taparà més o menys, obriràs més o menys, però la metodologia té totes unes bases per construir. Sobreviure, doncs, sobreviure-nos. Ja està. Què són recursos? Recursos també són el suport extern, expert, el capital cultural que hi ha al voltant del centre. Vosaltres, aquesta feina que feu, la salvarem en visita, però això existeix. Per què les escoles, per què el nostre sistema és incapaç d'absorbre per osmosi, de la manera que sigui, tots aquests recursos que hi ha al voltant. Doncs això és interessant. Recursos. I els recursos, quan això s'aplica, quan es treballa, aporten millora. I fixeu-vos a les línies de la millora. Primer, a partir de l'acció, del que fem, del que volem fer. Ho explicaven els de Reus, l'Institut de Reus. Després, acostuma, però no és cap atzar, sinó que és així. Quan fas això, tendeixes a millorar. I què millores? Millores l'activitat pròpia que fas. Empoderes els nois i noies. T'empoderes tu professionalment. Millores tu. Millora el rendiment. Millora el clima de centre, que és tant que expliqueu vosaltres. I finalment, obres portes que d'altra manera no s'haurien obert. És a dir, crees espai per noves oportunitats. Aquest noi ara ja ho sabia fer, ara també sap fer això, vull dir que aquí mai s'hagués imaginat un noi normal de venir un simposi, que és normal de dir, no és un noi normal, eh? Vam explicar que hi ha un simposi, això, bueno, doncs això creia saber estar, saber fer, això creia oportunitats per a tothom, no? De manera que, bé, que us animo a treballar. L'última reflexió és perquè, bueno, ara fer una mica l'aigua sense mover-ho d'una manera conscient, però acaba sent així. La meva pregunta ha estat, i això ho he comunicat, per què l'escola, o com a centre educatiu, és capaç d'absorbre tot això? Perquè hem muntat un sistema que és arrogant, un sistema que diu jo em basto per mi mateix, jo em basto donant indicacions als mestres perquè com sàpiga el que ha de fer. Hem muntat un sistema que hem d'anar cap a un altre, jo no puc actuar cap a un altre tipus de pacte educatiu. És a dir, construir un altre tipus de pacte educatiu que es basi en l'aprenentatge, que es basi en la confiança amb els estudiants, que es basi en metodologies com a que ho explicat. Bé, doncs això ho tinc escrit, si us interessa, el bé pacte educatiu, com està en castellà, veureu, veureu, veureu. En fi,
cadascú treballa pel seu compte i encara que s'expliqui, sap que ha fet una cosa interessant, però a la mica tens la consciència d'ira. Doncs hem d'anar de la ira al continent. Però si no replantegem aquest pacte implícit que hi ha, que aguanta aquest sistema, si no, no deixem de ser arxipèlags. I hem de ser més continent i menys arxipèlags, no? En fi, per això us vull dir.